Doncs, bueno, jo vaig acabar fa just un any la carrera, aleshores vaig començar el màster que fan a TV3 de televisió i innovació i qualitat televisives i ara que hem acabat res, hem acabat el projecte que hem fet el reportatge i llavors, com que aquest any tampoc he pogut treballar molt perquè el màster era això en Bolonya i tal, doncs ho he completat fent una ràdio Hospitalet fent tasques així de cronista i tal, i també amb una pàgina web que faig una entrevistes, reportatges i tal, per una web i puc fer des de casa, aleshores em dona aquesta flexibilitat. I ara a partir de setembre sí que ja a buscar feina en aquests moments de crisi. Doncs igual que ella hem fet el mateix màster i també he de dir que hem fet el reportatge al final tots dos junts i que vam començar ja a la universitat així com a parella artística fent el programa junts i que continuem encara tots dos fent coses. Sí, això és per gràcia. Ja hem començat fent el programa i ara hem fet el projecte final també. I a part del màster, treballo a l'Agència Catalana de Notícies els caps de setmana